un anarquista que estava sent interrogat en un despatx semblant a aquest, però tres pisos més amunt, es va llançar per la finestra. Arran d'això, els meus col·legues declararen força raonablement que l'incident havia estat un suïcidi. Però el veredicte oficial de la investigació va proclamar que la mort de l'anarquista havia estat accidental. A veure, segons va declarar la gent al Corriere de la Sera, ell es va quedar amb una sabata a la mà. Segurament. Una de les sabates li anava massa gran i com que no tenia cap plantilla a mà, va agafar una sabata més petita que va introduir dins de la sabata gran, que és la que va quedar a les mans de la gent. Però nosaltres només acomplíem ordres ben específiques. Exactament. Calia frenar les lluites sindicals, crear el clima de mort al subversiu, que justifiqués la creació de més forces repressives.